Soc Gabriel, soc l'anunciant, portador de la gran nova. Veureu, nascut a la cova, el Déu rei i el Déu infant, el que els segles esperaven i el que l'infern maleïa. Veureu, el fill de Maria, a qui els àngels adoraven. Veureu com neix a l'estable i el que passa per la terra. I veureu, finida la guerra, astuta que fa el diable. I veureu les coses bones dels homes bons i senzills, sentint veus de serafins glorificant les altures. Quina nit! Nit de Nadal, de belleses mai trobades, inundant valls i contrades de llum sobrenatural. Quina nit! De fred, de gebre, d'esclat, de joia triomfant. I encara que en les tenebres l'infern s'ensorri bramant, no tingueu por. Hi ha la vida que avançarà sempre arreu dels vostres cors, que la humanitat sofrida serà per fi redimida en els braços de la creu. I llavors, amb mi, ben agermanats, direm finida la història. El Déu del cel, glòria, glòria, i la pau per tots plegats.
centúries. Potser s'apropen grans penúries que ens obliguen a lluitar. Senyor de mil terres i flama de tantes guerres, també tremolo. Escolteu, hi ha les 70 setmanes anunciades per Daniel, que analen tant d'Israel arriben al seu termini. El Redemptor, el Messies, els homes davant fervent, naixerà dintre un moment complint-se les profecies. I el reialme del terror, que és el que l'infern domina, oposarà gran doctrina contra l'insultant germanor. I no és l'amor per ventura, sinònim de dolça pau, serà la terra. Una nau amb arribada segura o no? Cal fer impossible aquesta visió divina. I cal que en gran disciplina tots us postreu als meus peus. I averiguacions secretes, això que diuen els profetes, sobre Crist ja tot ho sé. Sé que naixerà a Betlem, amb un lloc ben poc afable, per tot bressol un estable, i fill d'un modern artesà. I arreu, i en predicacions, i l'amor portant per bandera, mantindrà lluita senyera contra plaers i passions. I el seguirà gent d'arreu, de condició miserable, que al capdavall, per culpable, morirà clavat en creu. Però de les restes sagnoses, de les despulles del drama, en sorgirà com una flama que amb el temps triomfarà, amb una clara victòria, àdhuc per sobre l'infern. I tu, oh rei de l'Avern, dones fe a aquesta història? Tu creus que un déu, tot un déu, pot doblegar-se i sofrir i arribar fins a morir crucificat amb una creu? Ni això cal imaginar. Puig, si neix en un estable, Herodes, que és un diable, bona compte d'ell donarà. Ni això cal imaginar. Puig, si neix en un estable, Herodes, que és un diable, bona compte d'ell donarà. Això no pot fer fallida. Contra un infant, tot un rei. Qui guanyarà? És de llei de qui serà la partida. I si per atzar gens probable vencés el fill de l'Etern, no mancarà un miserable a les ordres de l'infern. Cal fomentar en gran manya terribles persecucions. Les més perverses passions seran la major campanya que faran nostres legions. Dius molt bé que l'home està pel pecat del principi, de peus i mans lligat, sempre arran del precipici. Si Déu dicta uns manaments que van contra la natura, veurà, i en gran desventura com d'ells en fugen la gent. Els homes estan lligats i mai tindran prou prestigi per presenciar el prodigi de veure'ls agermanats.
quins ressons! Ens arriben a dins l'infern! Que ens envia l'Etern per majors tribulacions! Oh, fúries! Digueu-m'ho que estic perdut! Sempre hauré d'estar vençut? Mai no em podré fer valer? Oh, no, valents! Amunt la testa! És ben clar i queda vist que l'adveniment de Crist serà per l'infern tempesta. Jo vull ser amo i senyor de la melona de terra. Comencin persecucions, aixequeu la tirania i que el pa de cada dia siguin odis i passions. Exalteu el sensualisme, feu un toc brut i poder, que toquedi que silent i que s'aboqui l'abisme. Sorpreneu la humanitat i amb les vostres artimanyes, com els sortins, camaranyes, feu que triomfi el pecat. Arreu guerra al nostre pit, arreu guerra i arreu foc, que no resti un sol lloc que no quedi ben fugit. Ja podeu començar, no perdeu temps, de seguida, amb el vici i la mentida, Lucifer!